casa també podeu preparar unes castanyes no tan bones com les de la Violeta, perquè segurament no teniu una castanyera, però sí que podeu fer-les en paella. Una paella de forats que podeu comprar, jo crec que a totes les ferreteries, la poseu al foc. Mentre es va escalfant la paella, mulleu les castanyes una mica amb aigua. Posem aquí unes castanyes. Els hi fem un tall. Ara es veu. Com veieu, es fa un petit tall amb un cantó de la castanya, sense que sigui massa fons, perquè si no el coure es parteix. No passa res, però és més bonic sencera. La posem a la paella i s'aniran coent. Esperem una estona. Quan portem una estona, la girem. Anant en compte de no cremar-se, però perquè així es vagin tornant per l'altre cantó. I al cap d'una poca estona ja tenim les castanyes torrades pels dos cantons. Apaguem el gas i ja traiem les castanyes del foc o en fem una altra platada. Hi ha qui en lloc de fer-les amb la paella les fa també al forn. Diuen que queden molt bones també, però jo prefereixo fer-les a la paella. Una feliç castanyada us desitjo.